Verd i violet han estat aquest 2019 colors de protesta, indignació, però també de lluita i esperança. L'ecologisme i el feminisme han agafat força com a conceptes indispensables per a una societat més justa davant l'emergència climàtica i un món encara masclista. El 8 de març es va viure una històrica jornada de mobilització feminista amb concentracions i actes a diversos municipis de la comarca. Per segona vegada es declarava una vaga general feminista que va intentar posar damunt la taula qüestions com l'escletxa salarial entre homes i dones, el sostre de vidre per les dones, la feminització de les cures i la pobresa i les violències sexuals. Uns motius que es van repetir el 25 de novembre on a Sant Feliu de Guíxols es va deixar anar una dada esfereïdora i indignant d'una seixantena de dones ateses pel SIAT víctimes de violència masclista. Si fa un parell d'anys el moviment va adoptar amb èxit el lema "No és no" o "Només sí és sí", ara el feminisme també té himne. Un violador al teu camí ha fet fortuna a nivell internacional i també ha arribat en català a la Bisbal amb una performance de més de 400 persones a la capital de comarca aquest darrer cap de setmana de l'any. L'ecologisme també ha entrat a l'agenda mediàtica impulsat pel jovent amb l'exemple de l'activista sueca Greta Thunberg. Aquest 2019 hi ha hagut mobilitzacions pel Friday for Future, visible, per exemple, al balcó de l'Ajuntament de la Bisbal. Conceptes com el plogging o neteges populars han estat a l'ordre del dia i inclòs el famós anunci estival d'Estrella Damm va posar la contaminació del mar al centre de l'argument, un anunci que va tenir la participació de la biòloga ganxona Clàudia Oladell. La lluita ecologista ha pressionat per desclassificar terrenys urbanitzables i fruit d'això n'ha sortit el Pla Director Urbanístic de la Costa Brava, un pla que brinda el litoral gironí i evita 15.037 nous habitatges, 3.650 al Baix Empordà, però que per sos Costa Brava queda curt. Aquest any hem vist com es destrossava el paratge de Sarriera amb una urbanització de luxe, s'intentava construir aigua xalida o emergir en blocs de luxe a la Pineda d'Engor i a Palamós. Alguns ajuntaments, conscients que el 2020 la Unió Europea els obligarà a reciclar molt més del que fan, s'han afanyat a impulsar la recollida porta a porta i aquells que ja la feien n'estan satisfets. Mont-ras, Vall-llobrega, Forallac i Verges han estrenat aquest eficient sistema de recollida selectiva. Begur l'ha ampliat i la Bisbal es planteja instal·lar-lo l'any que ve. Els consistoris també han posat en dubte l'ús del glifosat i alguns com Torroella o Santa Cristina l'han prohibit. A ciutats com Sant Feliu de Guíxols, les escombraries segueixen sent deures pendents i aquest 2019 tampoc ha estat l'any de la renovació de l'obsolet contracte de deixalles vigent a la ciutat. En canvi, el que sí ha fet la ciutat ganxona és posar les bases per una nova regulació de la mobilitat, amb l'anunci que els propers anys es construiran dos aparcaments a banda i banda del passeig marítim i es canviarà la gestió de la zona blava. Accions i protestes mediambientals amb motius més que evidents. Estem en emergència climàtica, com demostren les dades meteorològiques que aquest 2019 ens ha seguit brindant l'observador estardinenc Josep Pasqual. L'hivern ha començat amb una calor mai vista en 50 anys i l'aigua del mar es troba 2 graus per sobre el que hauria de ser habitual, també rècord en 5 dècades. Les llevantades van tornar a ser fortes amb inundacions al setembre i un mort a Platja d'Aro ofegat al local on vivia precàriament. El planeta té emergència climàtica i una part de la societat encara viu l'emergència econòmica de la crisi financera que va esclatar el 2017. Les conseqüències de les retallades de serveis públics i drets laborals segueixen generant protestes. El 2019 hi ha seguit havent desnonaments, com el que es va viure el novembre a Sant Feliu, en un pis d'un fons voltor. La mediació de la PA no va evitar el desnonament, però sí va aconseguir que la família marxés sense deutes. També hi ha hagut vagues, com la que van protagonitzar els treballadors i treballadores de Sant Transfers a Torroella de Montgrí. Desconvocada el novembre, després de 35 dies, protestaven per exigir millores en drets laborals. I els precaris serveis públics que hi ha molts racons del país també s'han fet sentir. A Verges, una forta ventada va obligar a tancar l'escola davant el mal estat de la teulada, fet que va servir a la comunitat educativa per reclamar d'una vegada per totes un institut escola nou que el govern promet, però circumscrit a uns pressupostos que no arriben. Uns pressupostos i una demografia a la baixa que obliguen a tancar línies de P3 com la de l'Escola Gaziel de Sant Feliu de Guíxols entre les protestes de la comunitat educativa. Qui sí tindrà institut escola és el Vilarromà de Palamós a partir del curs que ve i una escola nova també a Platja d'Aro que ha rebut llum verda del Departament d'Ensenyament per copagar la nova escola Fanals d'Aro. A nivell educatiu, 2019 ha estat l'any de la desaparició del grau de la ceràmica de la Bisbal. La manca d'alumnat i una insuficient promoció de les bondats de la formació professional l'han condemnat a només tenir un alumne de primer. El curs que ve l'objectiu és recuperar-lo. El curs que ve també podria ser el de la solució pel menjador de l'escola Guillem de Montgrí. L'AMPA ha seguit batallant per recuperar el servei i el 2020-2021 es tornarà a licitar el servei. Bones notícies també per la Fundació Bimarc. Aquest 2019 ha presentat la seva nova residència als Estanys de Platja d'Aro, que donarà servei a persones amb discapacitat psíquica. En matèria de serveis públics, el 2019 encara ens ha portat dos apunts més. La creació d'un servei de càtering a Verges per facilitar l'alimentació a persones grans soles o amb mobilitat reduïda, o la inauguració del nou centre juvenil de Can Genís a Palafrugell.